Feu valoració, com va la callada? Ha anat molt bé. Bueno, per mi el lloc volia agrair a tota la gent que ha donat el meu suport, la gent que ha donat suport per xarxes, els meus companys de feina, els amics de família, la gent que no em coneix i que igualment creu en la causa igual que jo i ha vingut a donar-me suport, i estic molt agraïda, això és el que vull dir. Ha anat bé, he declarat les preguntes al meu advocat i he presentat un recurs, un escrit, perquè arxivin el cas, perquè considerem que no hi ha cap delicte. Com valores aquesta imputació per aquest fet? Ja t'has pronunciat alguns llocs, però... La valoro injusta, sense cap sentit, i per això hem decidit fer l'escrit per arxivar-la. Per què vas penjar aquesta pancarta? Perquè estava molt trista pels fets de l'octubre, estava indignada pel que estava passant i era la manera pacífica de respondre a la violència. No, crec que t'estàs equivocant. Jo no he sigut jutjada de res. Què és el que li has dit al juez? Les preguntes del meu advocat, que han sigut sobre la llibertat d'expressió, m'he declarat una persona que no sóc una persona d'odi, i les preguntes han anat en aquest sentit totes. No, tornaria si pots explicar-nos una mica l'escrit que heu presentat, si pots enviar una mica la resposta. Sí, bàsicament l'escrit que hem presentat té tres pilars. El primer pilar de tots és el fet de que el text escrit en aquesta pancarta i els comentaris que es van fer a través de Twitter no comporten cap mena d'odi cap a ningú, ni molt menys. Això en primer lloc, i només per aquest fet ja hauria de caure i s'hauria d'actuar sobre el seguiment de la causa. El segon pilar és la interpretació que es fa d'aquest article 510 del Codi Penal. Entenem que és un article en el qual és per protegir col·lectius o minories especialment vulnerables, no pas aquells col·lectius amb vinculacions institucionals. Què comporta això? Això comporta una perversió o un abús d'aquest precepte. El Consell d'Europa ja s'ha pronunciat en aquest respecte. En una recomanació del 8 de novembre, la número 15, en relació a com combatre els delictes d'odi, ja diu que aquest tipus de regulació o aquest tipus d'interpretació en la regulació pot comportar un abús. I en tercer lloc, l'altre pilar és el pilar de la llibertat d'expressió. Una llibertat d'expressió que va més enllà del que tu puguis dir, perquè és una llibertat d'expressió que també empara la llibertat i el dret a la crítica. I aquest dret a la crítica també està emparat i està reconegut pel Tribunal Constitucional. Bàsicament el recurs, o l'escrit, demanant el sobreseïment i l'arxiu de la causa va parlar. Quant de temps tenen per això depèn una mica de la feina que tinguin tots. El recurs s'ha presentat avui mateix. Avui mateix, després de la declaració, ja hem presentat. Perdó, el recurs. L'escrit demana el sobreseïment. La imputació és únicament... No, la fiscalia no demana. La imputació és únicament delicte d'odi. Únicament. Bueno, únicament, és a dir, no hi ha cap altra acusació. Però déu-n'hi-do. Però espera, clar, si tirés endavant, aquest podria enfrontar-se. No ens plantegem cap possibilitat que tiri endavant. Cap ni canvi. Entenem que tirar endavant això seria una perversió de l'article. Això d'on prové? D'una denúncia policial? És un atestat que va instruir la Policia Nacional. Ho tornaria a fer? Vull dir... Bueno, això és una qüestió que em sembla que... Bueno, és un moment molt concret, és una situació molt delicada, que espero que els torni a repetir, perquè va ser un moment excepcional que el nostre país va viure, malauradament, que vam viure tots. Llavors, valorar-ho en gent que tornaria a fer o no, no em sembla que jo no la resposta, perquè va ser un moment molt concret. També aprofito per dir les gràcies al meu advocat, al Ramon Maria, als membres de Juristes per la República, perquè estan fent una feinada per defensar els nostres drets. A nivell de dates, quan la va penjar aquesta pancarta? Per saber-ho, simplement. Sí, la pancarta va penjar el 3-4 d'octubre. I va durar uns dies, la va treure... Va durar unes 3 setmanes fins que va ploure. Va caure perquè era paper i es va penjar sola. Però m'has de per la pancarta, és per el lluit. Amb dues coses. No volia estar escrit? Que no és un... És que... La gent que la pregunta tornar a escriure és com fas algú mal fet, jo no he fet res mal fet, llavors no m'ho plantejo. ¿Nos podrías contestar en castellano un poco la valoración de hoy aquí? Bueno, ya ficarà la lletra de sota, no? Gràcies. ¿Y usted nos podía dar alguna valoración sobre ese sí? La verdad es que no veig possibilitat ara de poder dir tot de vista. No, simplemente el escrito que han presentado, en qué se basa y sí, qué se calia. El escrito se basa en tres puntos básicos. El primero es entender de que las expresiones vertidas en ningún momento importan más de nadie. En segundo lugar, el hecho de que se está pervirtiendo, se está malinterpretando el artículo 510 del Código Penal, se está haciendo un abuso de este artículo.
situación, pero no, todo es escrito, no hay tiempos, entonces se puede hacer una vez escrito, puede lo que trate claro al Ministerio Público y se va a pronunciar también sobre el procedimiento o no, y a partir de aquí resolverá lo que sea conveniente. No, está. Pues moltes gràcies per venir. Gràcies. Un bon dia. Adéu. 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 Adéu